L'Hisenda Municipal de Figueres confirma la seva recuperació i tanca el 2014 amb un superàvit de 4,7 milions d'euros. Són dades que s'han fet públiques en la presentació de la liquidació del pressupost de l'any passat. Que ens permeten afirmar amb tota tranquil·litat que la Hisenda Municipal de Figueres està absolutament recuperada. L'evolució del resultat pressupostari ajustat des d'aquell 2011 en què teníem un negatiu de 3 milions, 123.000 euros, que el 2012 ja vam tímidament aconseguir un resultat positiu de 300.000, el 2013 1.728.000 i aquest any de 4.754.000 euros de resultat pressupostari ajustat. El nivell d'endeutament també disminueix i se situa en el 67%. D'aquesta manera, el consistori pot demanar crèdit sense l'autorització dels organismes competents i afrontar noves inversions. De fet, amb dades absolutes, havíem arribat a quelcom més de 40 milions d'euros que teníem de deute viu, és a dir, el que devíem en els bancs. En aquests moments estem a 32 milions. Hem rebaixat molt substancialment aquest endeutament que en aquests moments representa només un 67% dels ingressos corrents de l'Ajuntament. Això significa que, primer, la primera dada, el primer límit és el 75% dels ingressos corrents, fins a la que l'Ajuntament és lliure ara de concertar operacions de crèdit i préstecs sense demanar ni autorització. La possibilitat de fer préstec per inversions és el que et dona aire a llarg termini per fer aquelles inversions estructurals en equipaments, per exemple els esportius que fan falta, o altres infraestructures de ciutats que requereixen un volum d'inversió considerable. El romanent de tresoreria es troba per sobre dels 3 milions d'euros positius, quan l'any 2011, per exemple, la xifra havia arribat als 9 milions negatius.